Anem a cuinar. Sobrassada blanca, llonganissa, d'orenga i vinagre, anguiles, cuixeta de pollastre, esclata-sanys. Farem un arròs d'hivern per llevar-nos el fred aquests dies abans o després d'anar de festa, que ara ja comença a tocar. Començarem amb les anguiles, per mi un producte deliciós. És complicat, perquè a banda de que no en trobem sempre, tenen un aspecte que a molta gent no li agrada. A mi m'apassionen les anguiles. A més, tenen poques espines, són melosetes i a dins un arròs són brutals. Per mi, l'anguila, contràriament a molt de peixos, millora molt si té una cocció mitja. Li posam una miqueta de sal i ara les passarem per farina i les fregirem dins oli ben calent. Així, fregides, el que aconseguim és que tot el gust quedi de dins. I, a més, tota la gelatina que ens aportarà a l'arròs, que és boníssima. El que volem és aquest punt d'aquesta pell que després afavorirem a dins l'arròs que s'acabi de confitar, perquè tot el gust quedi a dins el peix i que després, en la segona cocció, ens amolli un poquet dins l'arròs. Uau, He de fer un esforç per no em vestir el dir abans, M'apassionen les anguiles, m'xiflen. Anguiletes a punt i anem a fer l'arròs. Prepararem la picada. Ja sabeu que la cuina de les nostres illes té el seu valor a el sofregit i a la picada, i un arròs ha de tenir les dues coses. Posam un parell d'ametlles i també hi posaré un parell de fetges de pollastre. Un parell, que seran 3. I ja tenim la picada, la primera picada, perquè en aquest arròs n'hi posarem 2. Avui anem de festa, que ara ja feim l'esclató, ja hem passat Nadal, i ara Sant Antoni, Sant Sebastià ja, i després tocarà menjar bledes, perquè hem fet salsa. I ara hi anem amb el pollastret, una miqueta de cuixa de pollastre, avui és un pollastre de camp, per tant li donarem una cocció mitja. Posam una mica de sal, un poquet de prebabó, poc, però poc, perquè el tenc aquí, No us penseu que abandon. Com heu vist, ni la sobrassada blanca ni la llonganissa de vinagre i orenga duen prebabó, per tant, anem bé. Una mica de prebacoent. I ara hi posarem un bocí de sobrassada blanca, que com mos han explicat, la mengen fregida i nosaltres la posarem a dins el sofregit per untar una mica. Llevam budell i ara aquí de dins, que mos doni gust, que ella mateixa se cansa caramelitzarà, el greixet se fondrà i és una base brutal. La carneta ja agafa color. Ara hi posarem porro i pastanagó. Hi podríem posar ceba, i en vez de pollastre hi podríem posar porc, i en vez de sobrassada blanca hi podríem posar un pessic de sobrassada vermell o un bocí de salsitxa fresca. La cuina ha de ser un procés lliure. L'important és l'interès i la moca hi posant. Mentre això va sofregint i agafant una miqueta de color, nosaltres farem la picada, aquesta primera picada de fetges i meldes que teníem passades per la pella. Anem a donar-li un toquet d'aroma, de color, una cuerada de tap de cortí. Podríem dir que és un arròs amb poques complicacions a nivell de gust, però sí molta intensitat. I ja que xerrant d'intensitat, qui li donarà aquesta primera picada. Ametlles, el fetge ben capolat. El que volem és treure el màxim de gust d'això que tenim aquí de dins. Deixam que s'encalentesqui un poc aquesta picada, aquesta segona cocció que fem en el fetge, i ja anem a fer el brou i pràcticament acabar l'arròs. I anem a posar-hi aigua. Podríem posar-hi un brou, Si li poseu brou, que sigui jutgeret, un brou de verdures o un brou de malalt, que diuen, Prim. El tapam i res, que rompis bull i 10 minutets més. Estem que arranca el bull, farem una segona picada. Aquesta ja serà per acabar. Julivert, que ara és temporada, ara ho veureu. Un poquet de sal. I de moment masseta. Ja tenim el julivert esclafat. Anem ara a donar-li a aquesta picada una mica de punx, una mica de divertiment. Pell de llimoneta. Aquesta pell de llimona la podríem posar perfectament a dins el morter i esclafar, però a mi m'agrada trobar-la. I més amb un arròs com aquest intens, em pareix que hi va perfecte. El brovet, que ja bull, una loreta brutal. I aquí tenim la picada, julivert, esclafadet, i ara hi posam la pelleta de llimona
i aquest prebacoent que m'havia quedat. I hem posat un bocí ja, però tot que ha fet fluix, gairebé en cru, m'ordenarà un punx, una mica de suc de llimona. Aquesta picada mos servirà per posar l'arròs i després per acabar en el darrer moment damunt les anguiletes. Ara anem a començar-lo a coure. Començarem amb el foc i el cabrem dins el forn. Arròs a bomba i ara tapam i deixant coure 7-8 minuts, a fi de que se comenci a veure el brou. Mentre arreglaré aquests esclatassanys preciosos i un parell de shiitakes i també faré bocinets de la llonganissa de vinagre i orenga. Com veus, comença a coure. Ara hi posarem els bolets. No sé què faig. Sempre cap en la greixonera el reset. I encara som a la meitat. Ara li posarem 2 curadetes d'aquesta picada que tota sola ja fa goig. I me'n guardo un poquet, així que li afegiré una goteta d'oli. Aquesta damunt les anguiles després, com a cop final. Tenim aquesta llonganissa d'orenga i vinagre, que el que farem és tarenar un bocins, li fem un parell de forats i anem a dins l'arrosset. Quin festival! La sobresedeta de vinagre i orenga. Però el súmum, per qui mos agrada, són aquestes anguiletes, que com veus són fregides, però són ben senceres, són crues de dins. Perquè el que volem és que ara aquí de dins s'acabin de confitar i mos acabin de donar aquest punt que només té l'anguila, aquest punt gelatinós, untós al plat, i aquí el tenim. Anirem en el forn 10-12 minuts, a fi de que eixugui bé, que se caramelitzi, i res, afegeixo un poquet d'oli aquí de dins i cap a taula. Arrosset acabat. Senzill, la sobresedeta, cuita, i les anguiles, la pell extra cruixent i a punta. Quina passada. I més, encara m'agrada donar-li aquest punt de frescor, aquesta picada en la pelleta de llimona, en la punta coent, sobretot a les anguiles. I aquest arrosset està a punt. I avui mos anirà molt bé aquest Pere Seda Pla i Llevant, un 2018, fet en cabernet, callet, sirà i merlot, amb un toc de bota suau, que el converteix en un vi sedós, ideal per porc i per l'anguila. I això, per mi, és un arròs d'aquests de passar gut, de quasi menjar-te dins la greixonera, un poquet d'aquí, un poquet d'allà. I això, bocinet de llonganissa, arrosset, com us ha quedat super al punt, bocí d'esclata-sang i una popeta d'anguila, amb aquesta pell cruixent i la carneta melosa. Salut i alegria. I visca Sant Antoni i Sant Sebastià. Bon profit i salut.